Començarem aquesta sessió, que és la quarta de l'any de la sèrie la governança en la recerca i en la tecnologia. I avui tenim dues ponents que ens parlaran, no?, de la recerca i la innovació, competitivitat i competència. I com... bé, doncs, sent aquest, tenim avui un calendari de... unes ponents de luxe, que en tenim a més dos persones, que ara es presentarà en Jaume Miranda. I, com sempre, farem aquesta primera part de presentació, després les ponències, i tindrem un torn de paraules per acabar i debatre sobre els temes que hagin comentat. Doncs moltes gràcies per estar avui aquí i comencem amb la presentació de les dues ponents que tenim de luxe avui. Gràcies. Com ha dit la presidenta, aquesta quarta sessió té com a títol Innovació en salut i societat, competència versus competitivitat. I tenim el goig de tenir dues ponents, la Judit Anido Folgueira i la Laia Arnau Arasa. Desgraciadament, en el programa, com vostès veuran, només hi ha, a part del resum de la conferència, el currículum de la senyora Anido, i no tenim la de la senyora Arnau. Però, de totes maneres, intentaré fer un petit resum. La senyora Anido és doctora per la Universitat de Barcelona i té un MBA per la Duke University. Però en el seu darrer currículum voldria destacar dues coses. Primer va ser Project Developer del Vall d'Hebron Institute of Oncology. Però, posteriorment va fundar, és de la classe fundadora. Els fundadors i fundadores són persones que tenen una clara consciència del que volen, de que les seves idees cal implementar-les, i aleshores trenquen el motllo, diguem, establert en les institucions i creen una empresa, per exemple, Mosaic Biomèdica, que des del 2016 fins avui ella és cofundadora. Primera característica, o sigui, creu en les seves pròpies idees, com les titulen. I a més té, la segona cosa que jo subratllaria del seu currículum és una visió global. Això l'ha conduït a ser escollida com a CEO del Catalonia Bio and Health Tech, que és una, deixa'm-ho dir així, un lobby, pot ser un lobby? En part sí. En part sí, clar, naturalment. Un lobby que abans estava molt mal vistos, però ja comencen a ser part de la nostra cultura, no? És un lobby de 124 empreses. 180. 180, ja. Més de 180. 180 empreses que formen un nucli que, com ella ja explicarà, és un percentatge del PIB molt, molt important. Bé, fundadora amb una visió global. La senyora Laia Malarassa és directora de l'àrea de desenvolupament de negoci de la Vall d'Hebron. Abans que comentava que jo no pensava veure que un hospital tingués un àmbit de desenvolupament de negoci. Doncs clar, llegint el seu currículum, és biòloga per la UB, aviat per la Ramon Llull, del programa d'alta direcció de l'IES, veure el seu currículum, que també va començar com a cap de recerca de BioCat, que va estar 8 anys, ara l'ha conduït a aquesta posició de directora de desenvolupament de negoci. Però els seus punts de vista també són, diguem, de futur. Ella diu, els hospitals de futur són entorns flexibles, dinàmics, proactius i participatius. I ella posa sobre la taula el triangle que aquests hospitals del futur i del present, segurament també, tenen que comportar, que és fer assistència, fer recerca i fer docència. Aquest triangle virtuós és el que, amb tota seguretat, ella s'esforça per dur a terme aquesta meravella que és Vall d'Hebron.
Vall d'Hebron, si vostès veuen a la web, doncs és una petita ciutat catalana que hi ha 50.000 persones, de l'ordre de 8.000 són els empleats, els que diguem, treballen allà, però circulen de l'ordre, tots plegats, de l'ordre de 50.000 persones al dia. L'existència d'aquestes persones, deixi-m'ho subratllar, especialment dones en aquest cas, ens donen confiança en el futur del país. I ja sols per parlar a l'auditori un moment, sisplau, les preguntes ja les poden començar fent al llarg del desenvolupament de les presentacions pel Zoom o pel canal YouTube. En qualsevol cas, és un plaer tenir-vos amb nosaltres i us agraïm la vostra presència. Judit i Laia, teniu la nostra atenció. Gràcies. Moltes gràcies. Doncs em trauré la mascareta, ja que tenim totes les mesures de seguretat i de distància necessàries. I primer de res volia donar les gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans, al Jaume i a l'Alícia, per convidar-nos avui. De fet, estem molt contents. Avui us volem parlar, com dèiem, no? de la innovació. I funciona això? Canviem la diapositiva. Innovació en salut i societat, competència versus competitivitat. I per aquesta ponència doncs, tinc l'honor d'estar acompanyada de la Laia Arnal, que és una companya i amiga des de fa molts anys, i el que intentarem avui és donar-vos una visió una mica global del sector de la salut, del que estem fent en innovar i perquè això és important per la societat en general. No? I repassarem una miqueta quines són les competències que tenim en el sector i, més important, si som competitius en innovació. I per donar una mica també de toc de realitat i d'exemple, per això també hem portat que estigués la Laia, per explicar-vos el cas molt concret de també la innovació que es fa des dels hospitals, que és una de les entitats, un dels ecosistemes tan importants perquè en tota aquesta cadena hi hagi innovació i les idees i les descobertes arriben a la societat en forma de solucions terapèutiques o de solucions de salut en aquest cas. Doncs deixeu-me començar una mica pel bàsic, no? I és per definir què és la innovació en salut, no? I per això he agafat la definició que fa la World Health Organization, l'Organització Mundial de la Salut, i diu que la innovació en salut són els desenvolupaments de polítiques, sistemes, productes, tecnologies, serveis i mètodes nous o millorats que milloren la salut de la gent. I aquest és el punt important. L'objectiu és millorar la salut de la gent amb focus especial en les necessitats de la població vulnerable. Doncs aquesta definició, que al final és el que ens dèiem, no? Que el que és important, l'objectiu de la innovació en salut és donar solucions que millorin la salut de la gent i de la societat en general. No? Sembla fàcil de dir o fàcil de fer, però en realitat és bastant complex. No? I aquí us volia començar a identificar doncs, aquesta innovació, què vol dir? Com passa, no? I normalment, doncs, perquè hi hagi aquesta innovació amb el sector salut, s'ha de començar doncs, als hospitals, no? On tenim aquests pacients, aquesta societat amb malalties, no? Que el que denota moltes vegades són malalties que a vegades no tenen una solució, no tenen un tractament que funcioni, o de vegades no tenen tractament, o no és suficientment efectiu, i això el que fa és aflorar aquestes necessitats mèdiques que li diem no cobertes, no? Que el que porten és que desencadeni un procés amb el qual el que volem és trobar solucions amb aquestes necessitats de salut no cobertes. I això normalment, en molts casos, es fan diferents tipus d'entitats que són de coneixement, no? De creadores de coneixement, per científics, laboratoris, hospitals també, centres de recerca, etc., on tenim moltíssims científics i professionals que després en parlarem. I aquí us porta es fa la investigació, la recerca que portarà a les descobertes per generar solucions per a aquestes malalties. Però perquè aquestes descobertes, perquè aquesta investigació es transformi en medicaments reals, en solucions reals, cal anar un pas més enllà. I aquí és on, jo estic fent molt lineal, no és tan lineal, però vull també simplificar una miqueta. Aquí és on important que entrin també la indústria, no? Del sector de la salut, les empreses, que el que faran és desenvolupar i portar cap endavant aquestes idees, aquesta recerca, amb un procés que és altament regulat, d'acord? Que requereix de
producció requereix d'estandardització, requereix de crear processos i que al final transformaran aquestes idees, aquestes descobertes en solucions concretes, en medicaments, en tecnologies mèdiques, en aplicacions digitals per fer seguiment dels pacients, que al final seran les solucions per cobrir aquestes necessitats mèdiques no cobertes que un altre cop s'aplicaran als hospitals, als centres de salut, a la població en general, per intentar tancar aquí el cercle. Llavors veiem que en aquest cercle intervenen moltes tipus d'entitats, d'empreses, d'organitzacions diferents, i un dels primers missatges que ja volem llançar és que és molt important que tots aquestes peces de la cadena d'aquest cercle estiguin molt ben coordinats i tinguin molta sinergia perquè siguem capaços de completar tota aquesta cadena de desenvolupament. Des de la necessitat fins a la recerca, la generació de la solució i l'aplicació a la societat una altra vegada. I avui doncs, intentarem desgranar una miqueta més totes aquestes peces per veure com ho estem fent i com ho podem de fer per crear aquesta innovació en salut i per què això és important per la societat. I això és el que volíem focalitzar-me ara, no? Per què és important a la societat? Doncs, evidentment, quan estem parlant de salut, doncs salut és una part important, no?, de la nostra societat i de la gent que vivim en una societat, no? Però jo crec que, especialment aquest darrer any que estem vivint amb aquesta pandèmia global de la Covid-19, ens ha fet posar encara molt més en relleu per què la salut és tan important per la societat. A part de, evidentment, l'impacte que hem tingut a la salut de la societat en general, doncs amb la Covid, evidentment, molta gent malalta, moltes morts, una situació molt dramàtica a nivell global, també el que hem vist és un impacte en altres sectors que no és només la salut, no? I de fet, el que hem vist és que durant la pandèmia de la Covid, el PIB d'Espanya es va reduir en un 11%. El 2020. I de vegades és difícil, no?, de posar en context què vol dir un 11% de reducció del PIB. Hem de pensar que és el major decreixement del PIB des de la Guerra Civil, d'acord? Pensem que la Gran Depressió, quan va haver el gran crac del 29, aquesta reducció va ser d'un 5%. Estem parlant del doble. Això què ens ve a dir? Ens ve a dir que tenir una societat sana, tenir una societat que és capaç de crear de manera molt ràpida innovacions per atendre aquelles necessitats sanitàries no cobertes és molt important per ser forts com a societat també. D'acord? Llavors, una altra dada que em sembla molt interessant i que també apuntàvem aquí, aquesta baixada significa la pèrdua de 410 milions d'euros cada dia de pandèmia, 150.000 milions d'euros en un any, o el que és el mateix, no? El doble de tota la despesa sanitària pública anual espanyola. I jo crec que aquí hi ha un altre missatge que és important. No sempre es parla de la despesa en sanitat, quan hem de gastar en sanitat amb els hospitals, amb les empreses, perquè això funcioni. I hem una mica de canviar aquesta idea, no? La salut, la sanitat, no és una despesa, és una inversió, perquè tenim una societat que estigui sana, podem ser innovadors i donant solucions a les necessitats mèdiques no cobertes, també serem més forts com a societat. I això s'ha vist de manera molt clara que aquells països que han fet una aposta important per la innovació en salut han sigut els països que millor han pogut respondre amb aquesta situació sanitària que hem viscut amb la Covid-19. Llavors, és molt important tenir això en ment. I aquest és un dels missatges que també volíem donar. A continuació, volíem començar a parlar una miqueta més, no?, d'entendre, no?, com és el nostre sector salut i quines competències tenim, no?, amb aquesta innovació amb el sector salut, perquè d'això va la ponència d'avui. I us volia compartir algunes dades que hem desenvolupat amb l'informe de la Bioregió de Catalunya, que hem desenvolupat conjuntament Catalunya Bio Health Tech i BioCat, una associació també germana, diguem-ne, a Catalunya Bio Health Tech, i amb la qual hem volgut posar en relleu, i ja portem uns quants anys, mesurant i veient el desenvolupament dels indicadors més importants del sector salut. I aquest és el primer que us volia ensenyar i que crec que és bastant rellevant, no? Quina és la mida del sector salut a Catalunya, no? I el sector salut a Catalunya comprèn més de 1.200 empreses avui en dia
i gairebé 90 institucions de recerca. A més, és un sector que és molt divers. Tenim empreses de moltes menes, tenim empreses que es dediquen a la biotecnologia o al que seria desenvolupament de fàrmacs o de medicaments, amb una base més biològica, no? També la indústria farmacèutica més tradicional. Tenim empreses de tecnologies mèdiques, que el que fan és desenvolupar aquestes tecnologies, no? Robots, dispositius mèdics també. Tenim ara, no? Que està creixent de manera molt significativa, empreses de salut digital. Són empreses que ja incorporen, no? Doncs totes aquestes tecnologies digitals, moltes vegades en formes d'aplicacions al mòbil que t'ajuden a fer seguiment dels malalts, que t'ajuden a mesurar algunes variables o que t'ajuden a gestionar de manera molt més eficient, no? Totes aquestes dades que generen, que són de dimensions molt grans i amb la tecnologia actual ens ajuden a analitzar i extreure conclusions de manera molt més efectiva, no? Però també amb aquest ecosistema tenim inversors, tenim proveïdors i enginyers i tenim serveis professionals i consultors. És un sector molt divers pel qual, que veieu, també té molt bé representat. I després també tenim els, com dèiem, no? les institucions de recerca, amb centres de recerca, hospitals universitaris com el Vall d'Hebron, que després coneixerem una mica més, parcs científics, universitats, grans infraestructures i centres tecnològics. En total, aquest sector salut representa un 7,3% del PIB de Catalunya, que també de vegades és el que diem, costa posar-ho en perspectiva, no? Però hem de pensar que el sector salut és el segon sector més important de Catalunya, si tenim en compte els sectors amb els quals la innovació és molt important. Per davant de nosaltres només tenim el sector de l'automoció, que com sabeu també és un sector molt important. Així que podem dir que el sector salut realment és un sector que està ben arrelat, desenvolupat i que és rellevant aquí a Catalunya. I quines són aquestes 1.200 empreses, no? Com són aquestes empreses? Quines empreses hi ha aquí? Doncs hem de dir que el nostre sector, que encara és jove, encara no té molts anys de vida, té unes empreses en la qual la majoria encara són empreses petites, que tenen poca anys de vida, que encara tenen que créixer i desenvolupar-se, i de fet el 92% de les empreses que tenim actualment són pimes, empreses de petita i mitjana mida. De fet, d'aquest 92%, un 78% són empreses micro i empreses petites, o sigui, això us dona una mica la imatge de, bueno, com és el nostre sector, no? Jo crec que denota és un sector que encara és jove, però que està creixent, és un sector dinàmic, com veurem més endavant, però també ja tenim algunes empreses que tenen una trajectòria més assentada, més llarga, i que són empreses de certa dimensió. I de fet tenim empreses nascudes aquí a Catalunya, molt importants al sector de salut, no? I aquí podem destacar empreses com Grífols, com Esteve, com Uriach, com Ferrer, no? Que són empreses de gran dimensió. De fet, Catalunya actualment té el 50% de les empreses de tota Espanya aquí, de manera local. Llavors, som una potència a nivell d'Espanya amb el sector salut. Però també, i això és molt interessant, també tenim a Catalunya les seus d'empreses farmacèutiques internacionals i líders arreu del món, no? Com pot ser un Amgen, com pot ser un AstraZeneca, com pot ser un Teladoc, un Pfizer. Llavors, aquestes empreses troben que Catalunya, i algunes d'elles ubicades a Barcelona, gran majoria, és una localització interessant per poder desenvolupar la seva activitat. I després entendrem una miqueta més per què passa això. D'acord? A continuació, us volia parlar una mica més, no?, de què significa tenir aquest sector salut aquí per la societat. I de fet, com us deia, no? Un sector important, el sector, segon sector més important en PIB després del sector automoció, quan estem parlant de sectors amb alta innovació com una component fonamental. I com veiem aquí, si mirem les dades de facturació o ocupació, el que us deia, és un sector que encara és jove, però està creixent de manera molt consistent, no? I si veiem les dades de facturació, veiem que del 2011 al 2018, doncs hi ha hagut un augment significatiu i sobretot en aquests darrers 4-5 anys. Actualment, les dades que tenim més recents, que és el 2018, estem arribant fins a les 20.000 milions d'euros de facturació quan només parlem de les empreses del sector salut. Quan agafem una visió més ampla i també introduïm, doncs, totes les empreses del sector serveis de salut, doncs aquí estem arribant fins als 35.000 milions d'euros de facturació.
Una altra dada important és la dada d'ocupació. És un sector que ocupa de manera important i amb molta qualitat. Ja us donaré quatre dades que crec que són molt interessants. I el 2018 van arribar als 55.000 professionals empleats a les empreses del sector salut. Moltes més, si incloem el sector salut en una versió més àmplia, amb el sector també serveis, que arribarien fins a 230.000 treballadors del sector. I tinc aquí unes dades que les llegiré perquè no volia dir-les malament, només perquè veieu que a part d'aquest número de llocs de treball, són llocs de treball d'alt valor, no? Perquè són empleats que són moltes vegades titulats superiors. De fet, això són dades d'Espanya, del sector farmacèutic, però el 62% dels empleats de les companyies farmacèutiques són titulats superiors, enfront de la mitjana del conjunt de l'economia espanyola, que és un 42%. Això ens denota que els professionals del sector salut són professionals ben formats, d'acord, amb titulacions importants, titulacions superiors. També el 94% dels empleats de la indústria farmacèutica a Espanya tenen contracte indefinit, enfront d'una mitja d'un 73% mitjana a l'economia espanyola. Una altra vegada, llocs de treball de qualitat amb aquesta visió indefinida de treballs amb una mica més d'estabilitat. Sempre hi ha, evidentment, no? Depèn de casos concrets, però en general són aquests treballs de més estabilitat. Important, i ho parlàvem amb l'Alicia abans d'entrar, el 52% dels empleats amb aquestes empreses farmacèutiques són dones, més del doble de la mitja del conjunt d'empreses de la indústria a Espanya. I això és una dada que crec que cal destacar, no? De fet, també veiem que actualment el 30% dels directius d'empreses de nova creació són dones. I aquest és un fet destacable, que crec que altres indústries del país doncs, no tenen aquestes dades, no? I un reflex és avui, estem aquí dues dones, no? Directives de les nostres entitats, i bueno, això representa una mica aquesta diversitat que tenim al sector, que crec que és molt rica. A més, com a darrera dada, dic que el 30% de les noves contractacions portades a terme per les empreses farmacèutiques són de persones amb edat inferior als 30 anys. Això vol dir que és un sector on hi ha molta joventut, hi ha molta gent jove, i és un sector molt dinàmic on s'intercanvia molt coneixement, no? I afronta una mica doncs, aquesta atura a la població més jove, que jo crec que és un tema bastant... és un problema al nostre país, no? Llavors, bueno, com veiem, doncs és un sector que genera motor econòmic, no? Genera facturació, genera ocupació, no? Però anem a veure una mica més aquest sector amb altres, altres peces, no? D'aquest puzzle, com parlàvem abans, és un sector on entren en joc doncs, moltes peces, moltes entitats, moltes organitzacions. I mirem també a la recerca, no? Com ho estem fent, que és una part molt important d'aquesta innovació, i veiem que a Catalunya és un dels principals hubs científics d'Europa, no? Quan ens comparem amb altres països d'Europa, que són similars a nosaltres en quant a dimensió de país, a població, veiem que ens podem comparar bastant amb aquests països, no? Estem parlant de Suècia, estem parlant de Dinamarca, estem parlant de Finlàndia, estem parlant de Bèlgica, Àustria, Irlanda. Aquí estem veient dades de publicacions científiques, i veiem que en quant a publicacions científiques tenim un número de publicacions molt semblant, no? O amb el mateix nivell que molts d'aquests països. A més, destaquem, no? Que una de cada sis articles publicats a Catalunya estan d'entre els més citats al món. Això també ens dona una idea de la qualitat. No és només quantitat, sinó també qualitat de les publicacions científiques. Jo crec que això és reconegut arreu del món, que la qualitat de la recerca feta a Catalunya doncs està molt demostrada, no? I això veiem amb aquestes xifres, també amb el percentatge de publicacions amb revistes de l'impacte, no? Que és la manera com es mesura la qualitat d'aquestes descobertes científiques. També uns percentatges molt similars a altres països que s'assemblen al nostre arreu d'Europa. A més d'això, també podem dir que som molt competitius en quant a captació de finançament a nivell europeu. Això sempre ha sigut una característica, som molt proactius, en sabem buscar els recursos i amb pocs recursos fer moltes coses, i som capaços de captar recursos europeus que són competitius. Aquí estem competint amb la resta d'Europa i veiem que en percentatge doncs, podem captar igual o més que els nostres veïns. Això denota un cop més, no? Doncs que tenim competències amb el que és recerca i tenim doncs, molt bons ingredients. A més, si mirem també
a l'altra banda d'aquesta cadena de valor que parlàvem al principi, no? De la recerca, passant al desenvolupament d'aquestes tecnologies, un altre cop als hospitals, veiem que també destaquem, no? Amb aquests hospitals, i aquí el Vall d'Hebron, que la Laia ens explicarà, és un exemple. Tenim hospitals que són líders, no només a nivell de Catalunya, sinó a nivell mundial, són hospitals de referència, i per un exemple per aquesta imatge, no? El que veiem és que estem al top 10 d'Europa i al top 15 del món en quant al número d'assajos clínics actius als nostres hospitals. Aquí tenim, no? Catalunya a la posició 7, a la posició 2 si ens juntem amb Espanya, no? I això vol dir que som molt actius, no? En provar i en portar els pacients, doncs, aquestes innovacions en salut per, bueno, crear noves solucions terapèutiques. I a més, aquests assajos clínics estan fets per empreses que són líders i són importants a nivell del món, són empreses internacionals. Tenim aquí alguns exemples: Novartis, Amgen, Sanofi, AstraZeneca, totes les empreses líders a nivell mundial saben i venen a Catalunya perquè saben de la qualitat dels nostres hospitals per portar a terme els seus assajos clínics amb les seves noves solucions terapèutiques. Confirmant un altre cop més lo important, doncs, que és la recerca als hospitals. En continuació, doncs, volíem també fer una mirada, doncs, a l'altra peça, no, d'aquesta cadena de valor que parlàvem al principi, les empreses. Com són les nostres empreses, com ho estem fent. Doncs, com us comentava, és un sector encara jove, però és un sector que està en continu creixement amb els darrers 10 anys i, de fet, és molt dinàmic. Actualment, aquí podeu veure, no, la taxa de creació de noves empreses per setmana en el sector salut. Veiem que es crea una empresa nova cada setmana i això realment és una taxa molt important i molt dinàmica, que dona aquesta idea de com aquest sector va creixent al llarg dels anys, ara fins a arribar a les més de 1.200 empreses que tenim actualment. Però el que més és més important és que el 25% d'aquestes empreses són empreses spin-off. Què vol dir això? Això vol dir que són empreses sorgides de la recerca, de les descobertes dels nostres centres de coneixement, no? De les nostres universitats, dels nostres centres de recerca i d'altres. I aquí tenim algunes que són, doncs, molt actives. De fet, tenim com a exemple la Universitat de Barcelona, que ja ha donat a terme 24 spin-offs acumulades fins al dia d'avui, o ICREA, que no és un centre de recerca per si, però jo crec que és un model molt, molt interessant, que segurament molts de vosaltres que coneixereu, va ser creat en el seu moment per la Generalitat de Catalunya, impulsat pel doctor Mas-Collell, amb el qual vol atreure i retenir talent de recerca. I això s'ha traduït en que en els darrers anys hem tingut, doncs, molt talent de recerca, ja hem vist les xifres, no?, comparables a altres països veïns, amb qualitat de recerca, amb la qualitat d'aquests investigadors, però també ens ajuda a anar un pas més enllà i convertir aquesta recerca en innovació i en solucions que també arribaran als pacients, no? Llavors crec que aquest és un concepte molt important i que hem de saber mantenir i cuidar. A més, aquestes empreses són capaces de captar finançament, molt finançament local i internacional per portar a terme, doncs, la seva feina, per portar aquestes innovacions, desenvolupar aquestes innovacions i portar-les als pacients. De fet, l'any 2020 ha sigut un any de rècord en quant a inversió a les empreses startups del sector salut aquí a Catalunya, amb 226 milions acumulats entre tots els tipus de finançament a les empreses del nostre sector. I com veieu una altra vegada, això, aquesta progressió al llarg dels anys, especialment amb els darrers 10 anys, podem veure com aquest sector salut, doncs, està en ple creixement, en plena evolució, no? Veiem que l'any 2012 teníem un finançament total de 21 milions, l'any 2020 estem als 225 milions. S'ha multiplicat per 10. Jo crec que això és molt significatiu de com aquest sector està creixent en quant a mida. I dintre d'aquest finançament hi ha diferents tipus. El més majoritari és el finançament privat, el finançament que inversors privats posen en aquestes empreses perquè creuen en els projectes que estan desenvolupant, veuen el potencial i llavors inverteixen, d'acord? Però també tenim altres tipus de finançament com subvencions públiques, el mercat bursari o el crowd equity, que és també més recent. Com a dada també jo crec que és molt interessant, veiem aquesta
pujada molt rellevant l'any 2020. Recordeu, en l'any de la pandèmia de la Covid-19, què vol dir això? Això vol dir que els inversors veuen i creuen que invertir en salut és molt important, inclús en una època de realment crisi, no? I situació difícil a nivell sanitari i econòmic. Invertir en el sector salut és garantia de poder avançar com a societat i és garantia de futur. D'acord? De fet, el finançament, si comparem el 2018 i el 2019 amb el 2020, s'ha multiplicat per dos, i aquesta és una tendència que hem vist que ha passat també a nivell global. Aquesta s'ha multiplicat per dos, aquest finançament, amb les empreses del sector salut. Confirmant un altre cop que és un sector estratègic, inclús durant la pandèmia. I aquí, doncs, quan parlem de finançament, de vegades és difícil, no?, de saber, escolta, però aquest finançament què significa, no?, què es fa amb aquest finançament? Doncs darrere d'aquest finançament n'hi ha moltes històries d'empreses, d'innovació, de recerca, que el que porten són noves solucions. Aquí el que estem veient ja són alguns noms propis d'empreses del nostre sector salut que estan, doncs, desenvolupant aquesta innovació, no? I us posaré alguns exemples perquè veieu que això són exemples d'innovació feta aquí, feta a Catalunya, amb empreses catalanes de recerca, moltes vegades també sorgida aquí a Catalunya, no? Tenim empreses com Ona Therapeutics, que és una empresa que és un spin-off de l'Hospital de Vall d'Hebron, no, aquesta és de l'IRB, de l'Hospital de Vall d'Hebron, n'hi ha d'altres, entre d'altres la meva, no? Sí. Però Ona és una empresa que desenvolupa fàrmacs pel tractament del càncer, especialitzada en metàstasi, i ha sigut una de les empreses que ha sigut capaç aquest any de captar una de les rondes de finançament més importants, 30 milions ha captat aquest any, que ha sigut una de les rondes més grans de tota Europa. Això crec que és molt destacable. Tenim empreses com Minorix, que són empreses que treballen amb malalties minoritàries de caire neurodegeneratiu i actualment ja estan inclús en assajos clínics de fase 3, o sigui, molt avançats, molt a prop de tenir aquesta aprovació i portar aquesta solució terapèutica a la societat. Això, recordem, tecnologia made in Catalonia, fet aquí a Catalunya. Però també tenim altres empreses com Coa Health, també que aquest any ha captat entre 2020-2021 més de 30 milions d'euros, una empresa del sector digital, una empresa que té una app per millorar l'estatus psicològic de les persones, una empresa molt, molt interessant. O altres empreses, no? Empreses del sector cardiovascular, empreses de molts tipus. Crec que tenim aquesta diversitat, no? I aquesta riquesa d'empreses del sector que es reflexa molt bé aquí. Aquí també destaca una altra cosa, no? Veiem un altre cop aquesta evolució que hem tingut en els darrers anys amb les empreses que fan innovació a salut. Cada cop tenim més empreses que tenen finançament de rondes més grans, no? Al principi veiem els primers anys rondes petitetes, aquestes empreses van creixent, van madurant, han de fer cada cop, doncs, més feina, no? Més projectes, avançar-los són més costosos, cada cop són més capaços de treure més finançament per a aquestes empreses, no? I cada cop tenim aquestes zones aquí a dalt més poblades, ens assemblem més, doncs, a aquests altres països més desenvolupats, que estem més avançats que nosaltres, que tenen aquesta maduresa i empreses realment capaces de captar molt de finançament. A més, molt important, aquest finançament no és només finançament local, és finançament internacional. O sigui, també són capaços d'atraure inversors de la resta d'Europa i d'Estats Units. Encara avui en dia la majoria són inversors a Europa i tenim alguns exemples com Kurma Partners, FunPlus. És una barreja entre inversors purs i també empreses farmacèutiques molt grans que tenen aquesta branca inversora en tecnologies que creuen que són molt importants. I també tenim el mateix perfil d'empreses o d'inversors dels Estats Units. De manera important, actualment el 40% de les rondes de finançament que tenen les nostres empreses del sector salut tenen participació internacional. Aquí estem competint, encara que són empreses ubicades a Catalunya, estem competint a nivell mundial i això ens dona una mica la imatge de com de bones som competint a nivell internacional. Jo diria que és molt important aquest 40%, perquè a més hem de tenir en compte que aquest finançament que reben les empreses al final el que fa és invertir-lo en molta part en recerca i desenvolupament, no? I tenim empreses, sobretot aquestes empreses del sector de salut digital o del sector medtech, que poden arribar a invertir fins al 75% del finançament que reben en fer
investigació i desenvolupament. Això vol dir que utilitzaran aquest finançament per contractar professionals en toxicologia, per fer una producció del seu medicament també aquí a Catalunya, per fer diferents activitats. Al final el que fan és crear aquest ecosistema, crear aquesta indústria, crear aquest motor econòmic aquí a Catalunya. És molt important. Són capaços de captar finançament internacional per invertir-lo aquí i crear doncs, aquesta indústria. I aquest és un exemple més no, del que fan les nostres empreses del sector salut, no? La innovació que fan. Aquí tenim tot el conjunt, el pipeline que li diem, de productes que estan en desenvolupament, en fases clíniques, per les empreses del sector salut aquí a Catalunya. No? I com us deia, són empreses molt diverses, també treballant en diferents tipus de malalties, i això es tradueix en que tenim una gran diversitat de medicaments en desenvolupament, no? Fase 1, que és la més temprana, quan sobretot es vol demostrar la seguretat d'aquests medicaments. Fase 3, on ja es va veure l'eficàcia, crec que en tot això de la Covid ens hem fet una mica més experts en aquestes fases clíniques, però tenim empreses especialitzades que estan desenvolupant nous medicaments en oncologia, que és una de les àrees on hi ha més activitat, també a nivell mundial, no només aquí a Catalunya, però també tenim diferents empreses fent nous medicaments o noves solucions terapèutiques en dermatologia, amb vacunes i malalties infeccioses, amb el sistema nerviós central, en diabetis, en inflamació, en cardiovascular, en malalties orfes. O sigui, jo crec que és molt important. En total tenim 41 molècules i teràpies en desenvolupament clínic aquí a Catalunya, totes, un altre cop, made in Catalonia, no? D'empreses catalanes sorgides amb molta part d'investigació també feta aquí a Catalunya. Doncs bé, jo crec que hem mostrat algunes pinzellades no, de les competències que tenim. Hem vist doncs, aquestes dades de recerca, aquestes dades de captació de finançament, de llocs de treball, de facturació, de creació d'empreses, però aquí la pregunta és, som competitius? El nostre sistema d'innovació és competitiu? I aquí doncs, tenim la resposta. No? I aquests són els rànquings o els scores que li diuen europeus, que mesuren diferents factors per saber el grau d'innovació que tenen els diferents països dintre d'Europa. I bueno, aquí no tenim tan bones notícies, no? O sigui, jo crec que el que hem vist és que tenim competències, tenim els ingredients, però encara quan parlem de competitivitat en innovació doncs no estem tan bé com ens agradarien. I això es tradueix perquè aquí els països que són més forts en innovació els tenim en blau, d'acord? I veiem que Catalunya o Espanya en general doncs no té aquestes tonalitats blaves, té més aviat aquestes tonalitats roses, morades, que denoten un nivell d'innovació que és modest o moderat. Aquesta jo crec que és la primera notícia que potser no és la que ens agradaria escoltar, però és la realitat. Però crec que encara s'ha d'afegir un altre factor que crec que tampoc no ens agrada dir-ho, però és que és així. I és que desafortunadament en els darrers anys hem perdut potència innovadora. Estem sent menys competitius que fa alguns anys. Això ho estem veient de manera molt clara, especialment des de l'any 2008, en el qual vam tenir la crisi econòmica, amb la qual, sobretot a Espanya, es va inclús reduir aquest finançament en recerca i innovació. Actualment, les dades més recents que tenim, el 2008, el finançament en recerca i innovació era un 1,24 del PIB. Sabem que la mitjana a Europa està al 2,12 del PIB, per la qual veiem que estem molt per sota, gairebé la meitat, però és que aquesta dada que tenim del 2018, que és aquest 1,24 del PIB, és inclús més baixa que la que teníem el 2008. O sigui, hem encara reduït aquesta inversió en recerca i innovació. No han fet així altres països europeus en els quals, arrel de la crisi econòmica, van augmentar la seva inversió en innovació perquè creien
que països més forts en innovació serien capaços de respondre millor a les crisis sanitàries, econòmiques, etc. Jo crec que és un missatge que nosaltres no ens ho hem cregut, no ens ho creiem com país, i crec que és important doncs, començar a creure, sobretot pel que hem viscut en aquest darrer any, com deien, que ha posat encara més el focus en la rellevància del sector salut per ser una societat forta, innovadora i que pugui afrontar les crisis com les que estem vivint. No només això, sinó, com veiem aquest mapa, com està fent Europa? Doncs cal dir doncs, que Europa també està perdent posicions en competitivitat, en innovació a nivell global. Actualment, els països més forts són Estats Units i Xina, estan invertint de manera molt forta en innovació i, desafortunadament, aquí també Europa està perdent posicions en aquesta competència. Jo crec que el missatge que potser vull llançar i que m'agradaria que passés no? és que jo crec que amb l'any que hem viscut, crec que és indiscutible no? que, com deien, no? societats basades en el coneixement més innovadores són més fortes, són més capaces de competir i tenim ara mateix un gran repte per endavant per solucionar aquesta crisi pandèmica, aquesta pandèmia global que estem vivint, però també a vegades és una gran oportunitat no? i ens hem de creure que és per aquí per on hem d'anar, per on hem d'apostar per ser més competitius i més forts com a societat. Però bueno, què podem fer no? o com això es pot millorar? No? Perquè hem vist les dades, jo crec que està clar que tenim els ingredients per ser forts en innovació i també dintre d'aquest informe de la Bioregió de Catalunya que vam fer conjuntament amb BioCat, vam fer l'esforç d'intentar identificar 5 àrees de millora per ser, fer millor innovació i ser més competitius. No? I us les volia comentar de manera molt breu. La primera d'elles és la transferència de tecnologia. Això és el que dèiem, aquesta tecnologia, aquestes descobertes, aquesta recerca que es fa als nostres centres de recerca, hem de ser capaços de portar-la un pas endavant i que es pugui desenvolupar aquesta innovació, moltes vegades en aquest entorn més empresarial, que seran capaços de donar aquest, bueno, aquesta maduresa, no? evolucionar aquestes descobertes amb solucions reals que arribin a la nostra societat i als nostres pacients. Evidentment hem millorat, a més sabem que la recerca és molt bona qualitat, hem de ser capaços que aquesta recerca, doncs, com hem dit, no? faci aquest pas endavant i es pugui transferir de manera eficient per convertir-la en solucions terapèutiques per a la nostra societat. Després, el punt 2, acceleració i desenvolupament de talent. Tenim un talent increïble a Catalunya, però encara no és suficient. A més, el sector salut té moltes característiques, una característica molt diferencial, que és un sector en contínua evolució, és un sector amb el qual estan sortint doncs, noves àrees contínuament, ara estem parlant del digital health, i necessitem professionals que coneguin i que estiguin formats amb aquestes noves disciplines que van apareixent o que puguin continuar formant-se no?, al llarg de la seva carrera per poder adaptar-se a les noves tendències que venen. Parlàvem dels ICREA, no?, que és aquest programa fantàstic enfocat en recerca, per què no uns ICREA innovadors? Ens encantaria veure això per ser capaços de treure i de retenir aquest talent aquí a Catalunya i ser més forts i més innovadors. El tercer, mobilització de capital o atracció d'inversió, i us deia, no? Hem batut rècord el 2020, més de 220 milions d'inversió en les empreses del sector salut a Catalunya. Una xifra espectacular, però encara queda molt lluny dels nivells d'inversió que veiem a altres països europeus, que estan potser més al voltant dels 200, 300, 500 milions anuals d'inversió, o ja no parlem dels Estats Units, on l'ordre de magnitud és completament diferent. No? Estem avançant, veiem cada any hi ha més inversió, esperem també que els propers anys continuï evolucionant, però fa falta encara fer aquest salt i, com deien, no? també aquesta aposta, també amb finançament públic, aquest percentatge del PIB que ara estem intentant, ojalà que arribem a aquest 2% i que continuï creixent, hi ha d'haver aquest convenciment a nivell de país que el sector salut és un sector primordial per ser més fort també com a societat. Punt 4, adopció de tecnologia pel sistema públic de salut. I és que al final el que dèiem, aquestes innovacions és important que els hospitals les puguin introduir per donar-les als seus pacients. No? I justament avui en una altra reunió parlàvem. No? És molt important que siguem capaços de les noves tecnologies, els nous medicaments desenvolupats a Catalunya, que sigui el propi país que s'ho cregui, que aquestes tecnologies són bones i que les adopti. Moltes vegades això no passa. I des de fora sembla que no és lògic, no? perquè és descoberta innovació feta aquí a Catalunya
i no la comprem a Catalunya. Moltes vegades hem d'anar a altres països, als Estats Units, a Canadà, que són els que primer es compren les nostres innovacions. Com a país crec que hauríem de fer aquest esforç també d'aquesta compra pública innovadora, de creure'ns el nostre talent, de creure'ns les nostres innovacions i també ser els primers en incorporar-les. I finalment, la consolidació empresarial, i ho parlàvem també, no? El 78% de les empreses, empreses micro o empreses petites. Això creiem que és important, que aquestes empreses vagin agafant dimensió, vagin madurant, vagin creixent i que a la vegada puguin fer detractores, no? Detractores perquè a la vegada creïn xarxa, creïn ecosistema, creïn un teixit industrial important que ens permeti ser més innovadors, empreses més fortes, que resisteixin més i que siguin més capaces de competir a nivell internacional. I aquest punt en concret, el punt 5, però també amb els altres, és on us volia introduir el paper que fem a Catalunya Beyond Health Tech, no? Que, com molt bé introduïa el senyor Jaume Miranda, som l'associació formada per més de 180 empreses actualment i agents del coneixement capdavanters en recerca, en desenvolupament i en innovació al sector de la salut i de les ciències de la vida a Catalunya. I aquí tenim majoritàriament empreses, són empreses de totes les mides, tenim empreses grans com un Rec Jofré, tenim empreses com Amgen, però també moltes empreses, startups, spin-offs, empreses petites que estan fent tecnologies molt punteres i projectes molt, molt interessants. I també captem tota la diversitat del nostre ecosistema. Tenim empreses de salut digital, empreses de tecnologies mèdiques, empreses farmacèutiques, empreses biotecnològiques. I el que fem a Catalunya Bio, bàsicament, és treballar per dotar d'eines al sector, sobretot al sector empresarial, per promoure el seu creixement i competitivitat, per generar noves solucions que ajudin a millorar la salut de les persones. Un altre cop, aquesta definició d'innovació que veiem al principi. També és molt important per nosaltres ajudar a posicionar Catalunya en un dels principals hubs de salut al món. Estem molt convençuts a Catalunya Beyond Health Tech que tenim els ingredients necessaris per ser dels principals hubs o dels més importants al món. Només fa falta que li donem aquesta empenta i per això també és molt important per nosaltres ens nodrim, no?, d'aquesta emprenedoria, d'aquesta innovació, d'aquesta xarxa, no? Són aquests ingredients, són aquests motors essencials que pensem que estan molt en la personalitat del sector salut. Llavors, bueno, veiem ara, donaré pas a la Laia que explicarà també aquest exemple de què és com l'hospital pot ajudar amb aquesta innovació que veiem, però dir, no?, potser per acabar i abans de passar-li a la Laia, que com dèiem, no hem viscut un any de molt de repte, no?, amb aquesta pandèmia de la Covid-19, però a la vegada, com dèiem, no?, grans reptes donen lloc a grans oportunitats, crec que estem davant d'una oportunitat fantàstica, estan venint doncs, aquests fons Next Generation EU, que això és amb mobilització mai vista històricament de fons per reactivar les economies i crec que seria molt important donar aquesta empenta al sector salut que hi creiem, no?, amb aquestes societats basades en el coneixement, basades en la innovació, seran realment societats més resilients i més preparades per afrontar reptes de futur. Sense més, us vull passar la mateixa amb la Laia, que ens explicarà una miqueta més aquesta innovació en l'àmbit hospitalari, dintre d'aquesta cadena de valor, molt, molt important. Molt bé, moltes gràcies. Laura. Em passes l'Albert? Sí. Sí, Albert. Molt bé. Perfecte, molt bona tarda. Moltes gràcies, Aleix, per la invitació. Moltes gràcies, Judit, perquè aquesta visió macro que crec que ens has fet ens ha situat clarament doncs, en quina és la posició competitiva de Catalunya, d'aquest ecosistema complex organitzatiu que tenim a Catalunya i sobretot aquesta visió a futur del què hem de fer i el per què ho hem de fer. Crec que queda molt clar quins són els reptes i quins són els deures. I una mica la Judit, i amb molt de gust, em va demanar de dir, escolta, mira, crec que de tot el conjunt de gens podria ser significatiu acabar en 10 minuts explicant una mica i compartint un d'aquests agents d'aquest sistema complex, com sou els hospitals, què feu i com enteneu que heu de fer la innovació. I una mica aquest és el meu objectiu, els últims 10 minuts, compartir-vos què estem fent perquè veieu què és un hospital del present i sobretot què és, com serà, com estem construint els hospitals del futur. Hospitals, no cal dir que són entorns públics, serveis públics. Els hospitals del futur ja no són només cases que curen, els hospitals del futur, estem parlant de campus, estem parlant d'entorns complexes, com ha dit, grans xifres, 9.000 treballadors, 2.000 d'ells fan recerca, més de 80 grups de recerca. Al final atenem a una població de més d'1.200.000 pacients a l'any, amb adults, nens, i les xifres, com veieu, són importants. Més de 1.300 assajos clínics actius, ho ha descrit molt bé qui els fa, com la posició competitiva que tenim. Formem també, som l'hospital del top
a nivell de l'Estat en rebre i en formar residents, més de 100 cada any, i com veieu és un entorn complex, més de 20 edificis que ocupem, doncs ja sabeu, la falda de Collserola. Al final el campus no és un hospital, són 4 hospitals, i no és només un hospital, sinó que són diversos instituts, centres de recerca, que tots treballem en l'àmbit de la salut, l'Institut Generalista, el BIR, que és on jo treballo en aquest cas, un específic monogràfic de primera línia mundial, que és l'Institut Oncològic, només en oncologia, i un centre tant de recerca com d'assistència en esclerosi múltiple, i a la vegada, òbviament, som un hospital universitari, en aquest cas vinculats a la Universitat Autònoma de Barcelona. Què fa un hospital? Què fa el Vall d'Hebron? Però què fa un hospital universitari? Un hospital universitari fa, evidentment, la primera activitat, que és l'assistencial, sens dubte, al voltant de la qual pivota l'activitat de recerca i l'activitat de docència. Formem els professionals del futur. Estem parlant de 3 activitats pilars inseparables, es retroalimenten i una necessitació sí de l'altra. Per tant, reforço que un campus hospitalari universitari, que és un gran entorn de generar i de compartir coneixement, i la innovació, quin paper juga? La innovació no és una activitat que facin uns quants o no és un objectiu en si mateix. La innovació és un valor transversal que impregna d'alguna manera i que ha de caracteritzar la manera de treballar en totes les activitats que es desenvolupen en un hospital. Qui fa innovació? Doncs tothom hauria de fer innovació. Fan innovació els investigadors, les investigadores, els clínics, els cirurgians, els professionals de la salut, infermers, fisioterapeutes, nutricionistes, treballadors socials, personals de serveis, dels serveis d'emergències, d'infraestructures, de suport administratiu, els pacients, tothom participa en temes d'innovació, tothom hi ha de participar. Com ho fem? Bueno, us parlaré una miqueta breument, una miqueta del que ens encarreguem més directament, que és una part important de la innovació, no és tota, que sorgeix de l'activitat pròpiament de la recerca i del desenvolupament. Què fem? Bueno, doncs, continuament a generar coneixement, com ha dit, del valor. Aquí sí que tenim una posició competitiva. I algunes d'aquests resultats, alguns són idees, s'analitzen, s'avaluen, i alguns d'aquests realment poden acabar cobrint una necessitat clínica no resolta. Poden realment acabar arribant en el mercat, poden arribar als sistemes de salut. Què es fa? Aquí el procés d'innovació és un procés que està molt pautat, que està molt estudiat, que està molt analitzat en els llibres de negoci, en les escoles, i s'aprèn. I com tot, requereix també una sèrie de perfils i una sèrie de recursos específics. Nosaltres, igual que la resta d'hospitals d'aquí i d'arreu, el que fem és tenim un equip de persones, de professionals, que acompanyen, que assessoren, que fan tot aquest procés. És un procés llarg, complex, té una sèrie de fases, a vegades es produeixen en forma lineal, a vegades superposades, però vull dir, tot està bastant descrit. I la innovació, d'alguna manera, sempre és un treball d'equip, mai és un treball individual, sinó que requereix la suma de capacitats de molts professionals diferents. Requereix estratègia, requereix focus, requereix planificació, però a la vegada també requereix un cert marge de flexibilitat, perquè el món de la innovació és sempre arriscat, és prova-error, és risc, per tant, requereix una mica la combinació eficaç i efectiva de tots aquests agents. Requereix promoció, requereix proactivitat, requereix fer aliança, requereix molta capacitat relacional, d'aquí i de fora. La innovació no és mai una activitat individual, sempre és una activitat competitiva, dèiem, competitiva, però sobretot col·laborativa, i això és intrínsec. Cal tenir una cultura innovadora, abans ho parlàvem, la innovació no sorgeix requereix que es creï aquesta mentalitat, aquest entorn, aquesta cultura, i això requereix uns anys, això requereix realment estar molt convençut individual, col·lectiva, institucional, políticament. I requereix formar gent, i requereix inspirar-se en gent que ho ha fet abans. I requereix promoure, com dèiem, la cultura emprenedora, la cultura de fer coses, de començar aventures, de tirar-les endavant. En l'entorn de la salut específicament, i ara parlo des del punt de vista d'un hospital, requereix reconeixement, requereix incentius. Un institut de recerca, que no deixa de ser el centre de recerca d'un gran hospital, a diferència a vegades de molts dels grans centres aquí que tenim, el perfil moltes vegades de l'investigador és una persona que al matí és un professional de la salut, és un metge, és un infermer, i a més dedica una part de la seva activitat a fer recerca. Per tant, és un perfil que té unes motivacions intel·lectuals últimes molt nobles. Aquest és el perfil habitual d'una persona que treballa en un entorn hospitalari. Per tant, requereix incentius, requereix reconeixement i requereix recursos.
Cada vegada més estem canviant, jo crec que ho hem vist, i cada vegada més fem diferents models de col·laboració, dins de casa però amb empreses. Com hem vist, la innovació requereix la col·laboració eficaç, intel·ligent i efectiva de molts agents. Deixeu-me que ho il·lustri amb alguns exemples. Això, senzillament, és una mica una foto d'una selecció així bonica que m'ha vingut, o que he cregut que era una miqueta exemplificadora. Què fem amb un hospital? Doncs bé, alguns d'aquests exemples són reals, això ja està a la pràctica clínica, o en fase de validació, o en fase de comercialització. Desenvolupem solucions, productes, tractaments, nous fàrmacs per malalties, per exemple, minoritàries, basats en teràpia gènica. Desenvolupem, sens dubte, creem empreses, spin-offs, start-ups, com per exemple Anaconda, en aquest cas també, doncs mira, pim-pam, ja ha aixecat més de 37 milions d'euros i en el fons és desenvolupar tecnologies avançades de nova generació, en aquest cas de tromboctòmetres. Ho fem també, per exemple, i en col·laboració estreta amb grans farmacèutiques, en aquest cas amb Novartis, som un centre de referència en teràpia avançada celular, amb CAR-T-cells, per tractaments oncològics, en aquest cas, específics. Teràpies digitals, ja estem tractant, cada vegada més ens receptarem apps, mòbils, sistemes de monitorització, doncs ja ho estem tractant per diferents patologies de trastorns psicològics, etc. Però també desenvolupem noves tecnologies, el que hem dit, la irrupció de tot el que és el mobile health, és a dir, això, dispositius que venen en els apps, en els mòbils, etc. Doncs, ja tenim eines d'aquest tipus, o eines de diagnòstic que ens permeten analitzar la predisposició o l'anticipació de tenir o no certes malalties. Innovar també vol dir cobrir una necessitat imprescindible, que és l'experiència del pacient. En aquest cas, us ho he il·lustrat amb un exemple d'unes cobertures adreçades per cobrir els tractaments, en aquest cas, oncològics, de pediàtrics, que realment tenen un impacte claríssim en la vivència de rebre un tractament d'aquest tipus. Abans parlàvem amb la doctora Casals, sí, s'innova també amb docència, claríssim, cada vegada més, amb simulació. En aquest cas, fa poc, hem desenvolupat un serious game, una eina sofisticada basada en gaming, que el que permet és professionals en diferit poder abans practicar també simulacions, situacions clíniques abans de desenvolupar-se in situ en un quiròfan, en una sala de parts o en un box d'urgències. I efectivament, són exemples aquests, la majoria d'ells, que provenen de la recerca, parteixen d'aquesta activitat inventiva, però innovar, com deia, ho ha de fer tota la comunitat, en aquest cas d'un hospital. Tant és així que fa 4 anys vam iniciar aquest programa que es diu Jo Innovo, adreçat a tota la comunitat, que el que pretén justament és això, facilitar, incentivar i aflorar que tothom, professionals, pacients, gent de... pugui presentar solucions per necessitats no resoltes. I en aquest cas és un programa, un acompanyament que culmina amb un concurs que el que fa és generar cultura en diferents disciplines, satisfacció del pacient, del professional, seguretat, eficiència energètica i més recentment vam incloure, òbviament, aquest any, la modalitat del Covid i ja veieu, vull dir, tot això són solucions, algunes d'elles, les guanyadores, s'estan implantant, que el que permeten és trobar o desenvolupar, en aquest cas, solucions a necessitats no resoltes. Impacte econòmic, breument, us vull il·lustrar, això és una realitat i això ha estat una mica una necessitat, un compromís social que creiem que teníem com a entitat pública de poder explicar com realment una activitat de recerca genera un impacte econòmic claríssim. En aquest cas, 4 indicadors macroeconòmics estàndards en què es veu que nosaltres, per exemple, el Vall d'Hebron al final té un pressupost de recerca d'aproximadament 70 milions de pressupost executat, això aproximadament en el còmput comparatiu del pressupost global de l'hospital ve a ser que un 8% de l'activitat global del campus es dedica a activitats de recerca i d'innovació. És rellevant. Quan agafem les dades en aquest cas, més específicament de l'Institut de Recerca, si tenim al final un pressupost executat d'uns 40 i escaig milions d'euros, de pressupost executat. Això al final té un efecte econòmic directe i indirecte en el conjunt de l'economia catalana que, com veieu, multiplica pràcticament fins a 70 milions d'euros.
De fet, nosaltres rebem 2,5 milions d'escaig, més o menys, de dotació de contracte programa de la Generalitat, i com veieu, aquests 2,5 milions acaben generant un impacte d'uns 70 milions d'euros. Com deia, a més, la Judit ha apuntat, estem parlant de professionals d'alt valor afegit, molt intensius, és a dir, formar un metge és una dècada, formar un investigador, un doctor, un postdoc també és una dècada, per tant, requereix molta intensitat de recurs i de formació acadèmica, personal, d'habilitats, directives, etc. I això és molt important. I també és il·lustratiu. Acabem, imagineu, fixeu-vos, 2,5 milions d'euros de dotació de finançament públic de recerca acaben generant només en impostos, mobilitzant-ne pràcticament 12,5 milions. Una mica, una pinzellada. Estem construint un hospital del futur que d'alguna manera el que preveu és ser un entorn de talent, generar llocs de treball del valor afegit, ser un entorn que aglutini grans capacitats científiques i tecnològiques i que esdevingui un hub d'innovació, és a dir, que esdevingui un entorn obert, dinàmic, com dèiem al principi, d'activitat econòmica, que empreses petites, grans, que gens, d'altres sectors econòmics complementaris a l'àmbit de la salut, participin en aquest entorn obert, públic. Això és una miqueta el que estem construint. Els hospitals esdevindran llocs molt oberts i dinàmics. I sobretot oberts també a la societat. La societat cada vegada més és més exigent, és més formada, vol tenir un paper més actiu en entendre la recerca, en participar activament i en poder conduir i ser part, partícip i compromesa. Per recapitular, dèiem que la innovació havia de ser sí o sí un valor intrínsec en tota l'activitat que fem, però jo crec que va una mica més enllà. Innovar és una necessitat, no és una opció. Sí o sí ho hem de fer. Per què? Per fer front a la magnitud dels reptes que tenim en endavant, que requereixen solucions molt complexes proporcionalment. Els reptes no cal que us el digui, l'envelliment, en oncologia, moltes patologies que avui en dia encara no tenen solucions, però bueno, fem una lectura optimista. També estem treballant la tecnologia, el coneixement el que ens permet és obrir noves fronteres, poder desenvolupar teràpies avançades, nanotecnologia, medicina personalitzada, les noves tecnologies tant en l'àmbit biomèdic, robòtica, intel·ligència artificial, models anatòmics, impressió 3D i tot el que no cal dir-ho, amb tecnologies de la informació, també ens permeten fer grans avenços i trobar solucions més complexes i més sofisticades a tot això. Al final jo us diria una mica complementant, com a premissa, generar coneixement i innovar en salut té un impacte ambiental claríssim, ambiental social claríssim, en l'àmbit de la salut, en la millora assistencial. I amb això, Judit, et retorno la paraula perquè acabis i culminis una mica les reflexions. Moltes gràcies, Leia. Jo crec que és un exemple fantàstic, no?, que dèiem d'aquesta cadena de valor on les diferents entitats, organismes, els hospitals també, doncs, juguen un paper fonamental. El que tu deies, no?, que hem d'estar treballant conjuntament, no?, de col·laborar per ser capaços de ser innovadors a nivell aquest més global. I jo només volia, de fet només tinc una diapositiva més, que volia ser una mica aquest resum, no?, de per què aquesta innovació i la societat, innovació en salut i societat, no?, per què és important. Jo crec que són diferents idees o diferents missatges que hem anat repetint, hem anat mostrant avui a la nostra ponència, no? I és que jo crec que al final hem de ser molt conscients del retorn, no?, que té per nosaltres aquesta innovació en salut, aquest retorn a la societat. Evidentment, hi ha un retorn principalment intel·lectual, ja que és una font de coneixement i innovació, no?, a tots els àmbits, als hospitals, centres de recerca, universitats, empreses, estem tota l'estona innovant, donant solucions a aquests reptes sanitaris, a noves idees, no?, que al final donen lloc a aquests nous solucions terapèutiques. També, al final, és una font de retorn social, estem fent feina per millorar la qualitat a la vida de les persones. No oblidem que hem vist que tenir una societat sana també tindrà una societat més competitiva i també, doncs, això impacta al final en l'economia, no?, i en el nostre dia a dia. És molt important. I finalment, the last but not the least, perquè és molt important i crec que aquí hem de trencar una mica un tabú, el sector salut també crea retorn econòmic i això és bo. És bo que creem, tinguem un sector que ens ajuda a enriquir-nos com a societat, també que enriquir-nos com a professionals, a tenir empreses que fan diners, no? Això és molt important perquè genera riquesa, genera llocs de treball,
qualificats, com hem vist, no? D'alta qualificació, i genera teixit industrial i ens ajuda a ser més competitius com a societat. Tot això genera doncs, aquesta prosperitat, no? I també ho comentava la Laia amb l'exemple concret de l'Hospital Vall d'Hebron, però no podem oblidar que el sector salut, la innovació amb el sector salut té aquest efecte multiplicador, no? I ho deia molt bé la Laia, que cada euro invertit en sanitat genera entre 2 i 4 euros de rendiment. Té aquest efecte multiplicador entre 2 i 4, no? En el nostre país estaríem al voltant d'un 3, un multiplicador per 3, no? I també, com molt bé deia la Laia, no? Cada lloc de treball a la indústria farmacèutica genera 4 llocs de treball indirectes o induïts en altres sectors econòmics. Jo crec que això és fonamental i un altre cop es posa en aquest marc de per què el sector salut hauria de ser un sector clau en la nostra societat per si volem una societat un altre cop competitiva i forta, una societat de futur altament qualificada. No? I ja per acabar, jo només em volia despedir primer donant-vos les gràcies per la vostra atenció, però amb una frase que va dir el president Torra quan vam fer la presentació de l'informe d'inversió 2019, que a mi em va agradar i que l'agafo prestada perquè crec que és molt il·lustrativa, no? I que és que volem que la recerca i la innovació sigui la llum que ens guiï en aquests moments de foscor que estem visquent amb aquesta pandèmia global de la Covid, que ja em sembla que comencem a veure la llum al final del túnel amb aquestes vacunes que ens estan donant esperança i que reflexiona una miqueta com aquesta innovació en salut ens pot ajudar a créixer i a prosperar com a societat. Sense més, doncs moltes gràcies a l'audiència i a tothom que ens ha escoltat avui. Moltes gràcies. Qüestions. El professor Àngel Massaguer ens posa una qüestió sobre la taula. Moltes gràcies, Judit, per la presentació. Ara bé, la pandèmia ha mostrat que, si no vaig errat, amb l'excepció de Raig Jofre, produint el que altres han desenvolupat, cap indústria pròpia no ha competit en el desenvolupament i producció de mètodes de diagnòstic per al Covid-19, com tampoc de vacunes i la seva producció. Llavors, tot l'esforç que vostè ha esmentat perquè el sector privat no ha actuat, per què el sector privat no ha actuat per contribuir a resoldre un problema com aquest, fent servir els fons posats a disposició a Europa, tant públic com privats? Moltes gràcies. Doncs agraeixo molt la pregunta, perquè de fet és un tema que havia volgut comentar i no se m'havia oblidat a la presentació. No? Jo crec que una de les preguntes que al final volem encontrar és per què, en aquest context no? que estem vivint, que és de la pandèmia global de la Covid-19, per què no tenim una vacuna made in Catalonia? No? Perquè estem veient que la vacuna que ara estem veient que està sent més efectiva, que més s'està implementant, que és la vacuna de Pfizer, no deixa de ser una vacuna que ha sigut originada per una empresa startup alemanya fundada per migrants de Turquia, turcs, d'acord? Amb un finançament molt important, un suport molt important també de finançament públic per part d'Alemanya, que això ha permès doncs, que aquesta empresa creixés i que portés aquesta innovació de manera molt ràpida. Només fer un matís, les empreses del sector salut s'han bolcat completament en generar solucions per a aquesta pandèmia. Red Jofre ha sigut una de les empreses pioneres, bueno, una empresa que ha fet molt important, no? Primer fent producció de medicaments essencials per poder tractar els pacients que estaven als nostres hospitals i ara actualment serà com una empresa també donar lloc a la producció d'una d'aquestes vacunes que s'estan desenvolupant, la vacuna de Janssen, una de les primeres empreses a nivell d'Espanya doncs fer aquesta producció. No? Com aquesta n'hi ha de molts exemples, tenim Grifols que també va fer teràpies basades en sèrum, no? per poder tractar pacients, tenim empreses que han fet respiradors, hem tingut aquí algunes col·laboracions increïbles entre empreses no típiques del sector salut com és SEAT o és HP fent respiradors per les UCIs, hem tingut moltes iniciatives, no? però com deien, potser el que ens falta és poder tenir doncs, aquest motor, aquesta benzina que ens permeti realment fer aquestes innovacions de manera més eficient i més ràpida. Encara no estem a aquest nivell, tenim el talent, jo que tenim els ingredients, però ens falta encara aquesta dimensió i aquesta força per poder ser competitius, i ho vèiem, no? Amb aquests índexs, encara no són tot el competitius que volguéssim. I també
comentar, no? Que em sembla molt interessant. Una altra cosa que hem vist, no? Aquesta pandèmia, és una cosa que també ha fet, ha ficat en relleu les potencialitats del nostre sector, no? Moltes empreses s'han volcat i han donat moltes solucions, però també els reptes. Ja havíem vist un altre cop el que dèiem, com a país encara no ens ho creiem, que el sector salut i la innovació són crítics. Una cosa que ens ha passat és que quan hi ha hagut aquesta pandèmia ens hem adonat que teníem la producció, per exemple, de medicaments essencials, de mascaretes, de gels, tot externalitzat a països llunyans, no? Què ha passat? En un context de pandèmia global on s'han tancat les fronteres, doncs no teníem medicaments essencials, no teníem mascaretes. Per què hem arribat a aquest moment? Doncs va haver-hi una aposta ja fa molts anys, potser des d'unes polítiques de govern de país, d'anar a comprar a preu, no? Evidentment, si ens hem de creure que hem de tenir una indústria on hem de competir amb Xina a preu, aquí sortirem perdent i aquí es fa l'aposta de comprar a Xina perquè és més barat, no? Què passa? Que estem en aquesta situació crisi sanitària i llavors, clar, no tenim producció local, no? Perquè no ens hem adonat que incentivant i ajudant aquestes empreses que s'està fent producció local, encara que no és tan barat com altres països, el que fa és crear aquesta xarxa industrial que et permet que a partir d'aquesta producció també generis innovació, generis més recerca, generis recursos que et faran ser més competitiu i més resilient com a societat. Llavors, és molt important també reforçar el nostre sistema, el nostre teixit industrial per ser després capaços de reaccionar de manera més ràpida i més flexible. Jo crec que és una de les raons per què no tenim encara una vacuna contra el Covid, que tot i que he de dir que tenim la vacuna Ruti, que està als assajos clínics, tot i que no s'ha d'avançar, però també és una vacuna que s'està tastant pel tractament del Covid. Però és una pregunta boníssima i m'encantaria doncs, que poguéssim ajudar aquest sector per al dia de demà poder respondre de manera molt més contundent a reptes sanitaris com el que ens hem trobat actualment. Una pregunta molt bona. Molt bé. Una pregunta per la senyora Nido. Ara fa unes setmanes el govern de la Generalitat va generar un document for el EU Next Generation. Sí. I que la branca 3, si recordo bé, era Salut 2030. Correcte. I que era molt sintètic, no explicitava cap detall, però sí donava un horitzó econòmic, que suposo que els seus excels acabaven generant, de 1.900 milions d'euros en un interval de temps relatiu, 920, però un interval de temps relativament curt. Dos preguntes davant d'aquest fet. Un, hi veu participar? Dos, què pot significar això, encara que sigui menys, però què pot significar per a l'ecosistema que ens heu explicat? Doncs m'encanta aquesta pregunta perquè també és molt rellevant, no? I de fet, és que el que dèiem, estem en un moment de gran repte, però a vegades en un moment de gran oportunitat, no? Amb aquests fons que s'han mobilitzat des d'Europa i que poden fer la diferència en ajudar o donar el reforç al sector salut com creiem que seria important per a una societat de futur, no? Llavors, des de Catalunya Beyond Health Day també veiem la rellevància i estem, de fet, molt, molt involucrats, de fet, estem treballant amb la Generalitat i amb el Departament de Salut, en particular amb la DGRI, la Direcció de Recerca i Innovació del Sector Salut, precisament per traslladar-li, aquesta és una de les funcions que tenim com a Catalunya Beyond Health Tech, de ser aquest representant de l'ecosistema, per traslladar a les autoritats competents aquelles potencialitats que té el sector, però també els reptes i les necessitats que té, i en base a propostes que vam presentar al govern, van sorgir alguns dels projectes que estan encabuts amb aquest projecte Salut 2030, que és veritat que amb aquest document en concret no estan molt detallats, però sí que estem treballant de manera intensiva i aquestes setmanes de manera molt freqüent directament amb la Generalitat. Sí, estem molt, molt involucrats amb aquesta funció, no? De traslladar les necessitats, de traslladar les potencialitats i de fer polítiques a futur que ajudin de manera eficient a desenvolupar aquest sector. Llavors, en aquest sentit, sí, el que ens ha dit és que hem vist que hi ha una creència ferma des del govern de Catalunya amb el potencial del sector salut i es vol impulsar d'aquí que estigui aquest projecte emblemàtic Salut 2030. També és cert que encara hi ha molta
moltes qüestions obertes, no? Molta incertesa de com realment aterraran aquest finançament europeu, i això sabem que ara mateix està negociant entre Europa, entre Espanya, amb aquest document. Espanya puede quedar una mica de dictaminar com s'han de distribuir aquests fons, i també això de ser implicat, doncs, el govern de Catalunya o com això arriba a Catalunya. En què es traduirà? Doncs encara no ho sabem. Esperem que aquesta visió, no?, que ens han traslladat des del govern de Catalunya, i veiem que amb aquesta frase del president Torra, doncs es tradueixi en finançament important pel sector de la salut aquí a Catalunya. Creiem que seria... Ens podeu donar alguna primícia? Què desitjaríeu en què els diners que arribin, els que siguin, es dediquessin? A què s'haurien de dedicar des del vostre punt de vista? Doncs n'hi ha molts. Sí, podem... Una primícia. Una primícia. Bueno, primícia, no sé ni primícia, no? Però realment jo crec que cal reforçar, com deien, no?, l'ecosistema, i donar, doncs, aquesta una mica de benzina per poder... perquè, com dèiem, no? Tenim els ingredients, no? Però cal realment reforçar-los i crear les connexions entre les diferents entitats, organitzacions de l'ecosistema, per ser molt més eficients, per crear aquesta sinergia de manera molt més contundent, no? També crec que ens ajudaria molt de tenir alguna entitat que donés visibilitat i donés potència aquí a Catalunya. Des de Catalunya Beyond Health vam proposar també, entre d'altres iniciatives encaminades, no?, a reforçar aquest sector salut, la creació d'un organisme notificat aquí a Catalunya. L'organisme notificat és la organització que al final aprova els dispositius mèdics o les tecnologies mèdiques que han d'arribar als pacients. Aquest és un organisme que no existeix a Catalunya o a Espanya, i creiem que portant... Ja vam intentar-ho, amb la seu de l'AEMA fa uns anys, no vam aconseguir-ho, però pensem que localitzant aquí a Catalunya, que és un país amb un clar potencial i potencialitats amb el sector salut, ens ajudaria realment a atraure encara molt més talent, a treure molta més xarxa industrial, a reforçar aquest sector. I aquesta va ser una de les propostes que vam tenir, junt amb d'altres que anaven encarades, doncs, aquesta reforç del sector salut, aquesta digitalització del sector salut, que tan important és, i també, doncs, aquesta sostenibilitat del sector salut. Ja no, és un tema que és important per la societat i que tampoc no ens podem quedar enrere. Sé que no he donat moltes coses molt específiques, però espero que aquestes línies, doncs, ajudin també a entendre el que creiem que és important pel nostre sector actualment. Entenc que el professor Enric Banda té la mà aixecada i vol intervindre directament parlant. Jo no controlo el... I a veure, em sentiu? Sí. Sí, escolta'm, hola. No, jo volia només fer... És una mica una pregunta una mica llarga, i no volia escriure en el chat. Jo vull felicitar la Judit i la Laia per la presentació. La veritat és que ha sigut una fotografia, diguem, de com ho veieu, molt bona. En el cas de la Laia, jo crec que la Laia ens ha fet una petita foto de l'hospital del futur, una visió integral de lo que serà l'hospital del futur. I crec que és un tema tan important que a mi m'agradaria que en parléssim algun altre dia amb més profunditat. De fet, m'he quedat amb la frase teva, Laia, de que innovar també ha d'incloure l'experiència del pacient. Jo crec que això és una cosa novedosa, i bueno, et felicito perquè amb els 10 minuts que has tingut ens has fet una bona foto. Però la pregunta que el tinc és més aviat per la Judit, perquè jo durant la presentació de la Judit he tingut, diguem, quasi una pujada, no?, de moral, perquè ha fet una exposició molt positiva, no?, del nostre sistema. En canvi, en els últims 5 minuts de la teva presentació, Judit, quan has dit les 5 àrees de millora, doncs has dit que tenim un talent increïble, però que no és suficient. Vull dir, si és increïble i no és suficient, ja no sé què més podem fer. Que tenim molta inversió, però que és insuficient. En fi, has fet, diguem, has tirat per terra pràcticament tot el que havies dit abans. Per tant, alguna cosa hem fet malament. Jo, a mi, el que m'agradaria és quedar-me amb la foto
d'Europa que has ensenyat amb innovació, i si tot el que fem en la part de recerca i desenvolupament està bé i la part d'innovació està malament, és que hem fet coses malament. Pues reconeixem-ho, no posem que la situació és fantàstica, sinó posem-nos amb la realitat. I la realitat és que hem fet coses malament i potser el que hem fet malament està a la part d'innovació. Jo tinc el meu propi diagnòstic, però és la vostra presentació avui, no és la meva. Per tant, m'agradaria que em comentessis una mica diguem, aquesta visió tan positiva per acabar dient que ho fem molt malament, que som molt poc competitius amb innovació. Perdona la pregunta, gràcies. No, agraeixo molt la pregunta, és molt rellevant, no? I potser un petit matís. Crec que ho hem de posar en perspectiva, no? Jo crec que al final potser el missatge que volia dir potser no ha sigut suficient, encara no ha sigut transmetre. Evidentment, hem evolucionat de manera molt positiva en els darrers anys, no? Amb qualitat de recerca, amb innovació, amb aquestes empreses amb la capacitat d'aixecar finançament, de crear llocs de treball, de fer facturació, però bueno, també és cert que som un sector que és un sector encara jove, que està en creixement. Llavors, tot i que les xifres són positives en el sentit que anem evolucionant de manera creixent, per tant, jo crec que és molt positiu i cada any ho fem millor, també és cert que al final ens hem de posar en un context internacional, no? Llavors, si ens mirem només a nosaltres, jo crec que ho estem fent molt bé, estem millorant, cada cop ho fem millor, però si mirem els nostres veïns, que jo crec que sempre hem de trobar com algú en qui admirallar-nos, no? que ho estigui de... Encara ho podem fer millor. I crec que aquest és el missatge. El missatge no és que hem fet coses malament, crec que hi ha coses que les podem fer millor. No? I és cert que potser amb aquesta interfase de passar de la recerca a la innovació és un dels reptes que tenim per endavant, on hem de ser molt més eficient i ser molt més capaços de fer innovació i bona innovació. No? Llavors, jo crec que ni és un missatge tan positiu amb una banda ni tan negatiu. Jo crec que el missatge al final que volem donar és un sector que estem creixent, de manera bona, amb una direcció adequada, de manera positiva. Els nostres indicadors ens ho indiquen, especialment en els darrers 10 anys, però que encara tenim molt de camí per endavant. I en aquest sentit tenim els ingredients, tenim el talent, tenim les empreses innovadores i crec que podem continuar creixent i agafant aquesta dimensió que altres països més avançats, per exemple, els Estats Units, que porta 50 anys fent innovació i, per tant, evidentment, tenen xifres molt superiors, doncs potser tenir aspiracions d'arribar doncs, amb aquesta altra dimensió que jo crec que podem arribar perfectament. No? Llavors sí que vull al final donar aquest missatge positiu de som joves, ho estem fent bé, estem creixent, ho podem fer encara molt millor. I aquí hem intentat identificar doncs, aquests 5 àrees o reptes on encara podem millorar, no? Les que dèiem, aquesta transferència de tecnologia, el talent, el finançament, la compra pública innovadora i la consolidació empresarial. Són àrees amb les quals encara podem millorar. Moltes gràcies. Esperant alguna pregunta més, una pregunta pont a la senyora Arnal. Amazon Care, Amazon Health. S'ha parlat abans de que la globalització ens ha agafat sense mascaretes, per tot el que s'ha explicat i més. Però també la globalització produeix altres fenòmens. Ens podries il·lustrar com s'ha a l'hospital, ja no del 22, sinó del 30, quan resulta que... Vaja. Del 25. Bueno, que tampoc no és una plaga. Sí. Que ens miren fixament i que se'ns volen menjar, potser, o no, també és una oportunitat, potser, Amazon, etcètera, i altres que estan sortint. Als Estats Units ja el CARE està funcionant i el Health l'estan implementant. Això els hospitals com ho patiran, gaudiran? Bueno, com que tampoc no és una pregunta, no sé ni si faré ni una dissertació i ho estic improvisant. No, pretenc... Jo crec que ja no són tant els hospitals, sinó la salut, que és una cosa tan etèria i tan àmplia que no té fronteres. Segurament no serà exempta dels macropolis que estem vivint en tots els altres àmbits, de la informació, de la mobilitat, de tot plegat. Val? I així és. Cada gran empresa farmacèutica ja està fent
un vis-a-vis amb una gran operadora, Microsoft, Apple, cada un doncs, té un seu, la seva corresponent, perquè estan veient, les farmacèutiques fan fàrmacs, fan tecnologies mèdiques, però estan entrant en un altre àmbit dins la salut, perquè es col·loquen en molts altres llocs dins el que és el negoci. No sé com evolucionarà, el que sí que m'imagino és que els hospitals ja no són només cases que curen, com deia al principi, són entorns de coneixement, i la salut ja no és només l'absència de la malaltia. La salut és un valor intrínsec, universal, i és un capital individual i social, jo crec, o no, poblacional. Llavors jo crec que cada vegada més l'àmbit de la salut serà promoure, preservar, com una inversió. No? Vull dir, ja no és només curar la malaltia, sinó... I cada vegada anirem més cap allà. Jo crec que la salut d'aquí... I no sé ni en quina evolució exponencial ni en quina velocitat anirà avançant, no? Però crec que aquests grans operadors, com sempre, hi ha alguna part que és amenaça, però en general són oportunitats. Vull dir, una part molt important, que crec que tenen un rol important, tots aquests, dins l'àmbit de la salut, és que empoderen el pacient perquè és el seu propi gestor o té una part molt activa en el rol de la salut. Claríssim, no? I ho hem d'aprofitar amb encert, claríssim. Aquí hi ha un tema que està damunt de la taula dins l'àmbit o dels reptes, eh? Una altra categoria segurament que hem de fer és com vetllem pel tema de les dades individuals i poblacionals i totes les derivades ètiques i de seguretat, no? que hi ha a darrere. Però és un tema que serà un salt qualitatiu el dia que puguem fer models preventius, models predictius, models personalitzats. El gran paradigma jo crec que és allà. I tindran un rol tecnològic i operatiu important, no? Aquests macros. Però bueno, són transformacions encara que hem de veure amb un foradet així pel forat del pany del futur. Ja ho veurem. No percebeixo més qüestions. Passo un micròfon a la presidenta. Sí, potser, si me'n deixeu fer una. És la primera frase que he començat dient que no és una despesa la sanitat, no és una despesa sinó una inversió. Com, o sigui, això fa molt temps que petits comitès es diuen, em sembla que fa poc ho vaig veure al diari, amb la qual cosa dius, sembla que hagi fet un salt. Se'n suma en la política que està canviant? Doncs a mi m'agradaria pensar que sí, la veritat és aquesta, no? I almenys sí que, com dèiem, no? A nivell local, amb el govern de la Generalitat, amb les interaccions que tenim, així ens ho transmeten, no? Jo crec que hi ha una aposta ferma per realment reforçar aquest sistema o aquest sector de la salut. L'altre tema és que això al final pugui consolidar, no? Perquè és que hem vist diferents iniciatives, no? Tenim el Pacte Nacional per la Societat del Coneixement, per exemple, a nivell català, i bueno, aquesta projectada amb els fons, no? Llavors crec que sí, tenim mostres que s'estan fent coses que denoten, ens volen indicar que hi ha un interès per reforçar aquest sector. El que hem esperat ara és que això es tradueixi en polítiques, en ajudes, en iniciatives concretes que ens ajudin doncs, a consolidar i a reforçar doncs, aquest sector que pensem que és tan important. Jo vull pensar que sí, que vull ser positiva i optimista. Sí, el fet que ha sortit el diari ja és que es belluguen coses, no? Sí, sí. No, home, que ja ens aferrem a això. El dissabte el president en funcions aragonès va fer públic aquesta... Vull dir que és una gran notícia, sí. No? Que es torni a crear o que hi hagi una conselleria amb aquest accent claríssim de recerca i d'innovació entès amb el que acabem de reflexionar. Doncs pues, bueno, s'entén que sí, és un manifest i un compromís públic que allà s'ha quedat, no? Esperem que sí. Doncs bé, moltes gràcies, moltíssimes gràcies a les dues ponents que ens han donat aquesta visió tan àmplia i moltes gràcies als que heu participat en aquesta jornada, tant preguntant com assistint-hi. Doncs moltes gràcies i recordar-vos que el dia 29 tenim la següent Jous de Ciència i que us esperem tornar a tenir amb nosaltres. Doncs gràcies i fins al dia 29. Gràcies. Gràcies.